que ha vingut expressament després d'estar 5 anys sense tocar, ha agafat les baquetes i ha tornat a per avui especialment. Us deixarem de seguida que continuem l'espectacle amb les versions del rock, però com nosaltres som l'organització, creiem necessari dedicar-li a algú especial, vale? Per nosaltres això és molt especial. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Una guitarra de menys, ja et sap greu. Va, continuem.